A Sant Feliu, ens hem posat en marxa. Des de ja, treballem perquè Sant Feliu sigui una ciutat viva. I per això, comptem amb tu. Vivim i veiem com la nostra ciutat creix cada dia. Veiem com desapareixen establiments i molts locals comercials es transformen en habitatges. Veiem com els nostres joves marxen fora a gaudir d'una copa. Prefereixen anar de compres a centres comercials i com, cada vegada més, més i més, les compres online a grans marketplaces són una opció que va creixent. Ja hem viscut l'experiència d'una ciutat amb la major part del comerç, serveis i restauració tancats. T'agradaria que sempre fos així? Nosaltres tenim un somni i et volem al nostre costat. Volem escoltar com les persianes s'aixequen cada matí i que encara s'aixequin més de noves. Volem crear llocs de treball estables i sostenibles. Volem veure el somriure dels nostres veïns quan passen per davant dels nostres negocis. Volem gaudir del sol en una terrasseta mentre els nostres fills corren i persegueixen el Banyetes. Volem que el nostre jovent gaudeixi de concerts, del cinema, d'una copa amb música de fons i decideixin quedar-s'hi a viure a la seva ciutat. Volem que l'agenda d'activitats de la nostra ciutat estigui plena d'opcions per a tots. Per tot això, cooperem plegats. I per començar, la cooperativa Sant Feliu Ciutat Viva hem iniciat un ambiciós projecte on tenen cabuda comerços, restauradors, empreses de serveis, entitats culturals i esportives, un territori cooperatiu on tots treballem junts perquè Sant Feliu de Llobregat esdevingui la ciutat que volem. Ja som molts establiments adherits, units per una aplicació, Sant Feliu Ciutat Viva, que premia l'usuari amb diners ciutat cada vegada que compra o utilitza serveis dels establiments adherits. Molts establiments que cooperen per fer accions comercials i d'esbarjo, que són veu davant de l'Ajuntament i altres institucions per aconseguir objectius comuns i beneficis pel teixit comercial de Sant Feliu. Volem transmetre un sentiment d'orgull i pertinença de la nostra ciutat. Tu ets Sant Feliu Ciutat Viva. Tots som Sant Feliu Ciutat Viva.